amics, amigues, bon vespre a tots. La veritat, no fa massa dies ja vaig sortir a xerrar en públic en l'ocasió de la Fira de la Llata. Tenc 96 anys i que me doneu aquestes oportunitats has d'agrair. Avui s'honra a tot un col·lectiu. Me dono una satisfacció immensa poder dir unes paraules en representació de tots ells sense excepció. Si m'ho haguéssim dit fa 40 anys, no m'ho hauria cregut. L'arribada del turisme que ha donat prosperitat en aquesta terra, tot s'ha de dir. Pensava que tot això havia estat el nostre sostent, això, que havia estat el nostre sostent, la nostra forma de vida, es perdria per sempre. I mireu, aquí estem amb més força i més empenta. Ja sabeu el que he fet per això, perquè això no se perdés. Ho vaig dir de forma resumida l'altre dia a la plaça. No cal repetir-lo. Avui no toca xerrar de jo, ni de les madones de la Llata. Toca xerrar de que, entre tot, han recuperat allò que és nostre, la nostra cultura popular, el llegat dels nostres padrins, en resum, el nostre patrimoni. A la meva edat, que més vull. Evidentment, tot evoluciona i la Llata no podia quedar enrere. Nosaltres fem Llata, no fem Llata per viure. Jo cosia dues xanetes cada dia i el divendres feia totes les voretes. Després venia el traginer a cercar-les i ho canviaven per menjar, roba i dobles. Gràcies a la Llata i als traginers, comerciant de sobre de Palma. Totes les dones dels pobles teníem dobles a la butxaca. Ara això ha canviat. Ara ho fem per tradició i passar gust. Les meves artesanes, avui he artesans, però també artistes de l'obra de Palma, sense despreciar ningú. Mireu una peça feta d'en Tino o de na Maria Elena i vos n'adonareu compte. Volia acabar dient que quan una creu en una idea, en un projecte, i el du endavant amb determinació, entusiasme, ganes i s'empenta sense fer mal a ningú. La vida te recompensa amb una gratitud que no té preu. Un consell d'un dona gran. Aplicàveu les vostres vides i sense cap dubte algun dia rebreu un reconeixement com nosaltres de bon. I ara ja cap amb el nom de tot el col·lectiu que han fet possible recuperar d'aquesta artesania de l'obra del Palma. Moltes gràcies pel guardó. Quanta serien tenir 96 anys, però és aquí davant d'altres. Sí, bon vespre a tots. Som la Carme Hernández, som la presidenta de l'Associació d'Art de la Palma, del Parc Natural de Llevant. I vos volia dir que des de l'Associació d'Art de la Palma ens sentim molt orgullosos de rebre aquest guardó, no? De la Fundació Amics del Patrimoni. La nostra associació neix de l'inquietud d'un grup de persones que veien com una cosa tan estimada com l'Art de la Palma es anava a morir. I amb aquesta pèrdua perdíem coneixements, saviesa, tècniques i les nostres arrels, en definitiva, patrimoni. Davant d'aquest escenari i amb l'ajuda i el suport del Parc Natural de Llevant, varen posar en marxa l'associació amb l'objectiu de fer escola. Donar a conèixer aquesta artesania tan estimada i deixar un relleu generacional que ha sortit gent jove, interessada, per donar continuïtat en aquesta tasca i que en fes un ofici per guanyar-se les sopes. Gràcies, Yolanda Izquierdo, per ser un objectiu complit i desitjar que altres joves et segueixin en aquest camí. L'Associació de l'Art de la Palma va néixer en 6 persones
actualment són 170 socis. Fem una tasca setmanal on compartim coneixements i fem comunitat. També organitzem una fira anual, anant a les escoles on hi ha molt bona llavor. I fem tallers per tot arreu. Hem aconseguit que la lletra sigui una especialitat formativa. Actualment estem a l'espera que el Consell declari la lletra com a bé d'interès cultural, BIC. I estem molt il·lusionats i esperant poder formar part de la Declaració de Patrimoni Immaterial de la Humanitat de les fibres vegetals que actualment està en procés. I com no, agrair de tot cor a totes les persones que setmana a setmana ens regalen i ens transmeten tot el seu saber. Sense ells no podríem existir. Gràcies, Tino, per ser un gran divulgador de la llata. Gràcies, Aina Pistola, per compartir i donar a conèixer aquesta artesania. Gràcies, Margalida Flaquer, per regalar aquests coneixements tan nostrats. Gràcies a tots tres per no rendir-vos i ser uns grans professors i divulgadors de la llata. I fer una menció molt especial a les madones de la llata, grans artesanes i impulsores de la recuperació de la llata aquí i per mig món. Gràcies a totes les persones que aneu sembrant la llavor de la llata per tot arreu. Salut i llata. Consellera, entregaran el premi. Aquest guardó és secret. Molt bé. Senyora Valdesa, regidors, Joan, gavellins i gavellines que sou aquí, ara me diuen, consellera, que vol dir unes paraules, i jo som com en Joan i com en Pere, que si mordeixen un micro, jo que sé, podem dir moltes de coses. Els que són xerradors mos passa això, que xerram amb micro i sense micro. La veritat és que jo subscriu aquestes paraules que ha dit en Pere. Nosaltres, ell ve d'un poble, jo també som de fora poble d'aquí, som de ciutat, i he estat a moltes entregues d'aquests guardons d'esplendor de Mediterrània quan s'ha fet a ciutat. I la veritat és que som un poc vagos de ciutat quan ens hem de moure i hem d'anar un parell de quilòmetres en fora. I vaig dir que ai, en Joan, a Bucuany, a Vol dia pegat a fer això, 80 quilòmetres de Palma, i tan bé com estem a Palma, perquè de Palma, molt pensant que Palma és d'on és. Però jo com en Pere, quan he arribat aquí i t'acostes i veu carretera i fas quilòmetres, s'entén de mirar, i quan arribes cap a Cap de Pere veus el castell i llavors veus els carrers, te'n dones compte que som un poc curts de Palma de vegades i que hem de sortir un poc més del nostre redol i hem de venir i hem de fer quilòmetres per veure pobles com aquest i per estar amb persones com vosaltres i per poder compartir una vetllada com aquesta. I per tant, jo avui només tinc que donar les gràcies a en Joan per la convidada, a la vetllada i als regidors per acollir-nos aquí, a tots vosaltres per compartir aquest acte. Moltíssimes de gràcies i una enhorabona molt gran, molt gran, molt gran. Per una feina, per una obra d'art, és que no... Comentaven que era per guanyar dos barats, que les dones tinguessin dos barats dins la butxaca, però estan xerrant d'una obra d'art. I el que més m'agrada és que se dona la distinció no a unes dones, a les madones de la llata. I una madona en molt. Una madona és una dona, sobretot, però més que una dona. És una persona que sap fer que sema, és una persona que sap tirar endavant una casa, és una bona esposa i una mare, si la vida se li ha plantejat així, i si no, sempre una dona haurà estat una bona filla. És una bona dona de poble, que sap fer poble, i per tant aquesta denominació diu molt. I jo vos vull donar l'enhorabona, però sobretot les gràcies per ser aquí i compartir el privilegi
d'estar aquest poble i d'haver pogut compartir amb la Vallès l'entrega d'aquest guardó. Que per molts d'anys ens puguin veure i que no acabi mai, mai, mai aquesta obra d'art, que és aquesta feina que se fa en ses mans, però també se fa en so cor, que és molt important. Gràcies. Gratitud i enhorabona a l'Associació Art de la Palma de Llevant i bé, gràcies també a Margalida per les paraules que ha dit. Com a gavellina, la veritat que el llegat de Sallat hagi continuat pues, mos orgullós i mos fa molt content, perquè si no fos per la feina que ha fet aquestes persones, l'associació, les madones de Sallat, generació com la meva, no sabríem ni de l'obra de la Palma. Així que estic totalment agraïda a la vostra feina que heu fet, aconseguir que generació darrere generació s'hagi mantingut aquesta tradició, i ja no només que s'hagi mantingut, sinó que pareix que la llata avui en dia està, o la Palma està més present que mai, i això és tot un orgull. Així que moltes gràcies, enhorabona, i que tinguem Palma per molt d'anys. Fina de Palma Mernet.